Hola, yo soy Carlos. Hola, yo soy Carlos. No sé si has ficat en bon puesto. Hola, bon dia, jo soc Joel. Hola, bon dia, jo soc Ala. Hola, bon dia, jo soc Manet. Hola, bon dia, jo soc Paula. Hola, bon dia, jo soc... Hola, bon dia, jo soc Carla. Hola, bon dia, jo soc Adrián. Hola. Bon dia, Estoy muy contenta de estar así explicándoles actividades que hacen en la clase de superhéroes. ¿Voleu saber per què som la classe de superherois? Sí. Això ho explicarà Pau. Primero voy a contarles una ficha. Del llibre Recepta per a un gran fluix. Sí. Què va escriure cada un? Escriure el que vaig fer a la classe. I després què vaig fer jo? Després Carmen em va apuntar en la pissarra el nom de cada etiqueta i l'etiqueta. I el que vaig fer a la classe i vaig portar cap portes i vaig guanyar superherois que teníem de tots. I ara? Sabeu com farem el model de passatista? Això ho explicarà Joel. Primer Carmen va imprimir i va detallar els edificis, després forçat els va pintar en aquarel·la. Vam agarrar un rectangle de color blau molt gran, blau com el cel, i vam apegar els edificis. Quan ja teníem la ciutat, vam fer els ninots. En la perxa sols teníem la cara, però ara el superheroi complet. Voleu veure com ho fem? Sí. Un poquito de explicación. Oh.
Salva farà una demostració de com passem llista. No sé què faràs, has agarrat i no sé què faràs. Així, perdó. Jo, tu. Vinga. Bien. Vale, gràcies. Bon dia. Bon dia. Més fort. Va, que tu fas molt bé. Dis a tots, campions. En quin equip? Molt bé. Ara dis-li. Vols entrar? Ara sense micro, però dis-ho fort. Vols entrar? Dóna-li l'altre, Adri. Mira, Adriana. Paula Comanci, com digues? Bon dia, Paula Comanci. On està Paula? Ah? No eres tú, el Xavi. Ai, que Xavi! Doncs digues, Xavi Bou, va. En quin equip? Vinga. Vinga. Ara sí. Que guai. Bueno, ja fem una idea de com passem llista, no? Vale, molt bé, Salva. Vinga, Adri. Seguís. Voleu saber com fem els que no han vingut al col·le? Sí. Això s'ho explicarà Carmen. Ho explicarà Carmen perquè tenia que explicar-ho Àlex, que no ha pogut estar així. I Gemma, vale. Pues nosaltres tenim este cartell de referència, que tots els dies quan passem llista vegem els que estan a classe, que sempre són 16. Entonces, antes, ja, com vegeu així, estan els xiquets i les xiquetes, col·loquen el número de xiquetes i el número de xiquets i després fan una suma en les mans, en una mà els xiquets i en l'altra les xiquetes, escriuen el resultat de la suma i així per saber els que mos queden el que fem és que tenim un quadrat en 100 números i van i tatxen els que no han vingut. I així és com fem els que falten aquest dia a classe. Contem els números que queden i són els xiquets que estem a la classe. Vale? Ara Paula va a mostrar-vos com fem el dia de la setmana. Vale, Paula? Vinga. Tots els dies quan passem llista, l'encarregat quan acabem la llista i els que no han vingut fa el dia de la setmana. I també les coses superherois. I diu, ahir era un dia I la data d'avui? I la data d'avui seria, ahir era dissabte, avui és diumenge i dimarts serà dilluns. Perfecte. I ara? I ara Xavi vos explicarà el dia de Lluís. Vinga, Xavi. Tenim el calendari. Tenim un calendari. No deixes el micro, digues. Tenim un calendari que... I el mes que espera. Molt bé. I entonces què contem? És que ja estem passant i tatxem el dia que és avui. Molt bé.
fetge d'avui, què diria? Avui és el diumenge 15 de maig de 2016. I ara tenim més encarregats a classe? Sí, I què va passar ara? que ara farà la companya Cèlia. La Cèlia. L'encarregarem a la llista canvia tots els dies, però tenim més encarregats que duren una setmana. I I el canviem dilluns. Molt bé. Vols comentar, per exemple, el de la temperatura, què és el que fa l'encarregat de la temperatura? La temperatura que quan arribem a classe li tenim que dir a Carme que el termòmetre i falta canviar la llista que l'encarregat a posar els graus en la pissarra. Molt bé. I, per exemple, vols dir-nos per racons? Què fa l'encarregat? Ja sé que m'ha deixat les cadires, però